La cultura és un dret. Per exercir aquest dret fan falta espais. I és aquí on l'Ajuntament, en aquest cas, ha de fer l'esforç per aconseguir aquests espais, ja siguin de nova creació, com tindrem el Teatre Auditori, o com el que avui inaugurem, la rehabilitació de la cripta. Aquests espais ens han de permetre a tots gaudir de la cultura. Gaudir de la cultura en les seves dues vessants, el consum i la que jo considero més important, la producció de cultura. És ara, doncs, el moment de començar a gaudir d'una renovada cripta, d'ermita, amb una nova etapa on la música, el coneixement, l'art i en general la cultura han de ser els protagonistes. Disposar d'una prestigiosa sala de cambra amb les condicions més modernes afavorirà, sense cap mena de dubtes, aquest desig de millora personal i col·lectiva, i a la vegada que retornarà a tots els cambrilencs i cambrilenques un espai que forma part del patrimoni comú que ens identifica. Gràcies. I penso que l'important d'aquest projecte és que s'ha enfocat sempre des de el respecte cap a l'espai, és a dir, aquest espai és un espai emblemàtic, tots el recordem, tots hi hem viscut, tots hi hem disfrutat, quan s'hi entra és un espai que et sorprèn perquè no te l'imagines, i jo penso que la natura del projecte, com l'hem enfocat, ha sigut aquesta, és a dir, de tornar a dignificar aquest espai, de ressaltar les seves qualitats positives, de que el recordem quan el tornarem a veure tal com era abans, però amb tots els elements mobles, tots els elements estructurals necessaris perquè s'hi pugui crear el que és la màgia de la música. Manifesto de solapent el meu goig de veure rehabilitat aquest espai de la cripta de la Mare del Camí, sinó que estic segur que hi puc afegir els meus antecessors, mossèn Josep Manresa i mossèn Josep Reventós. Ells van ser els que van fer els passos importants d'aquest projecte. Quan molta gent, entitats, ajuntament, la parròquia es posen d'acord per tirar endavant un projecte, això és imparable i ha de ser un èxit. El trobar-nos avui aquí per inaugurar el recinte, per fer-hi el primer espectacle, per retrobar-nos amb la cripta, demostra que aquesta voluntat de tots ha estat redeixi. Escondido.